Lleva més, ja no puc llevar-me més. Lleva, me queda... presentada per la Immaculada Sorrentino Serra. Vista la renuncia al càrrec de regidora presentada per la Immaculada Sorrentino Serra, registre d'entrada de 12 de gener de 2016, avançada per el local, vista i destacat a l'exclusió de la juliol de 2003 de la Junta de Sanitat sobre l'exclusió de càrrecs representatius locals, es proposa: primer, prendre coneixement de la renúncia al càrrec de regidora presentada per la Immaculada Sorrentino Serra. Segon, remetre el certificat de l'acord a la Junta Electoral competent al secretari que se procedia a la substitució de la regidora, indicant el nom de la persona a qui adjudica la corporació correspon cobrir la vacant. D'acord amb l'edicte de la Junta Electoral de Zona d'Alzira sobre proclamació de candidatures per a les eleccions del 24 de març de 2015, BOC número 79 de 28 d'abril de 2015, correspon cobrir la vacant a José María Blanco Blasco. Tercer, notificar l'acord sobre la presa de coneixement de la renúncia al càrrec de regidora de la Immaculada Sorrentino Serra als efectes oportuns i en particular sobre allò establert a l'article 75.7 de la llei 785 reguladora de les bases de regidora. ¿Vots a favor? Punt 3. Proposta per al canvi d'horari d'hivern de la celebració de les sessions plenàries. En data 30 de juny de 2015, el ple de la corporació en sessió extraordinària va aprovar per 6 vots a favor, 4 d'Esquerra Unida, de Lluís Capellino Ventura, Miguel Ángel Amenacio Penoy, Jordi Sales Jofre, Irene Sorrentino Pastor, i 2 del PSOE, de Ana Valdoví Pont i Cristian Valdoví Arcat, i 2 vots en contra de Somprim, de Vanessa Escrivà Córdoba i Salvador Planell Sales, la periodicitat de les sessions del ple de la corporació, quedant de la següent manera: periodicitat bimensual, mesos imparells, dia de celebració, l'últim dimecres de cada mes. Per al cas que l'últim dimecres de mes fos dia inhàbil, la senyora alcaldessa convocaria el ple per a l'anterior o posterior dia hàbil. Hora de celebració a les 19 hores, horari d'hivern, i a les 20 hores, horari d'estiu. Altres que l'hora de celebració a l'hivern és a les 10, cosa que dificulta l'assistència dels membres de la corporació per motius de treball, proposa deixar sense efecte l'acord de 30 de juny de 2015, on es deia que l'hora de celebració de les sessions plenàries a l'hivern és a les 10. Segon, que l'horari de celebració de les sessions plenàries a l'hivern siga a les 10:30. Tercer, mantenir la resta de l'acord adoptat al ple extraordinari del 30 de juny de 2015 respecte a la periodicitat i a l'hora de celebració a l'estiu per a les celebracions de les sessions ordinàries del ple. Jo quan vaig veure l'ordre del dia de la sessió plenària, en llegir este punt vaig pensar que l'alcaldessa havia tingut a bé les meves reiterades peticions, com consta en acta, per celebrar els plens en divendres. La lectura i l'alegria em durà poc perquè després de consultar l'expedient vaig comprovar que es tractava només d'endarrerir les sessions plenàries mitja hora perquè textualment dificulta l'assistència dels membres de la corporació per motius de treball. Efectivament,
L'horari de les sessions plenàries dificulta l'assistència dels membres de la corporació, sobretot la meva, que treballa a 300 quilòmetres de ma casa. I en la Constitució de la corporació vaig fer una proposta per al canvi d'horari, proposta que va ser rebutjada. La meva assistència de sessions plenàries en aquest horari, a més de suposar una despesa superior a la retribució que tinc com a regidora, que comença de tot són 40 euros bruts, el tren només en venda anticipada i en promoció em costa 52 euros en 85. Em suposa també una dificultat afegida per conciliar el meu treball en la meva feina de regidora. Ja he dit que treballo a 300 quilòmetres de ma casa. Fins i tot em podria ocasionar problemes de salut perquè els dies que em tenen desplaçament. Un mateix el tren s'ha parat i ha arribat fa 5 minuts al poble. Tot això té una solució fàcil i és una qüestió de voluntat política, de solidaritat i organisme. Per això faig una proposta en voce per demanar que les sessions plenàries es realitzin divendres en servir els mateixos arguments que empra l'alcaldia en la seva proposta. Nosaltres podem decidir la possibilitat d'assistència a part de la decisió que està com la nostra, Nosaltres crec que explicarem en aquest moment que no podia ser divendres perquè no hi ha membres de l'equip que també treballaven divendres i no podien divendres. Ja per la mateixa raó que treballaven divendres, entenc que si a les 7:30 d'un dimecres hem acabat, divendres a les 7:30 acaben acabat. La qüestió és que per a mi, repeteix, suposa una despesa econòmica, en una situació econòmica que suposa que la de tots no és la favorable, una dificultat de conciliar el meu treball, perquè avui mateix he tingut que demanar eixir una hora abans i demà entrar una hora més tard, només per alçar-me a les 6 del matí i arribar a hora a Tarragona. I, en fi, pense que és una qüestió de voluntat, si és cada 2 mesos també. Jo he fet l'esforç aquestes últimes sessions de desplaçar-me des de Tarragona a Ací. Però dona'm arguments. No sé la votació. No, anem. És que no és el mateix, no estem parlant de coses diferents. És diferent? És diferent no, que el nostre treball respecte primer? al que estem parlant per escrit de la proposta. Anem a veure, Jordi, hi ha una proposta per canviar l'horari del ple i endarrerir-lo Retrasar-lo mitja hora perquè n'hi ha un membre de l'equip de govern. No de variar el dia. No variar el dia. El dia ja no pot quedar Vale. parlar i consensuat. Parlem de sobre el dia, la parla. Per això he fet una proposta en voce, per a que en parlem. Per mi, la meva postura és la mateixa. La mateixa. Se vota primer la moció en voce o se mantenim... Nosaltres mantenim la proposta que duguem de canviar, de simplement retrasar mitja hora els plens. Una esmena sobre l'horari. Pues votemos, ja està. Votem l'horari. Se vota, en el cas de si aquesta sol·licitud es va terminar escrit després dels acords o contradictoris. En el cas de que s'aprovara, no s'aprovaria, no s'esmentiria la votació. Abans de la votació jo vull dir, en nom de Somriu, que encara que no batés la meva proposta, nosaltres sí que votarem a favor d'endarrerir la proposta a les 7:30 perquè nosaltres sí que som solidaris amb els companys Jo de també la soc solidari corporació. amb el que tu digues, però també volia dir que tinc una mica de responsabilitat si jo divendres no puc dir que és possible, és veritat, però no és per qüestió de fer punyetes. Tenim càrregues familiars, i és complicat. M'és impossible divendres, conèixer, a mi. Igual d'impossible. Sí, correcte, però... Cada un té uns motius, cada un té una feina, cada un té unes coses i quadrar que ens vinga a tots és pràcticament impossible. Crec que en juny aquest tema del 17, dilluns, dimarts, dimecres o divendres es va plantejar, ja se va parlar, ja se va raonar i el millor dia que acoplava era dimecres per causes familiars, de laborals... No, perdona, el millor dia que vos acoplava a vosaltres. No, a vosaltres. També vas dir un altre dia, a part que fos divendres, no? No vas dir dilluns, crec que pot ser. Clar, o divendres o dilluns, dels dos. Jo per mi divendres és impossible. Ara estàs proposant divendres, no es proposa dilluns. Clar, en vista de les meves reiterades demandes, en fi... Reiterades de qui? Reiterades d'avui, aquest tema no s'ha tornat a parlar en juny
i vull no reiterar les Per favor, demandes. consta en acta que sempre que hem dit de fer una reunió o de trobar-nos o de quedar Això o de sí, que les siga, reunions sempre es demanen. sempre he dit que Però si han fet el sobreesforç i quan hem fet una reunió... No, ara estic parlant jo. Quan hem fet una reunió jo m'he reunit amb tu diumenge, i jo també tinc causes personals i també tinc feina. Passem a la votació del punt, per favor. En primer lloc, l'esmena. Que l'esmena se completa el que s'ha comentat a votació. És divendres a les 7:30. És així, no? És el que se proposa. Un canvi, divendres, només afegir i canvi. Doncs passem a votació de l'esmena del grup Somriu. Vots a favor? Dos de Somriu i dos de Vent. Vots en contra? Se repeteix la votació, que és un empat. Se repeteix la votació en el mateix sentit, vull dir. Vots a favor? Vots en contra? El vot de calidad de l'alcaldessa quedaria desestimada la moció en tots. Ara aneu a desestimar La proposta que presenta l'alcaldia. Del darrere de mitja hora. que sí, era Sols modificar mitja hora. Vots a favor? Passem al segon punt. Proposta moció de derogació de la Llei de Racionalització i Sostenibilitat de l'Administració Local. Bé, pel que fa a la moció, el grup Somriu està totalment d'acord. Perdó. com va com a proposta l'entrada en vigor de la llei 27-2013 d'exposició de motius, directament. L'entrada en vigor de la llei 27-2013 de 29 de desembre de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, RASAL, ha suposat un canvi radical en el marc jurídic, organitzatiu i econòmic financer de les entitats locals. La seva aplicació en l'administració local de la Comunitat Valenciana ha posat de manifest el desconeixement del legislador estatal de la realitat municipal, d'ací la forta contestació municipalista a la posada en marxa de la llei, per suposar un deteriorament al model territorial local i sobretot un menyspreu a l'autonomia local reconeguda per la Constitució. El govern central ha legislat d'esquena a l'àmbit local, no ha volgut entendre quins són els servicis que realment presten els ajuntaments i els quals tenen necessitat de prestar com a administració més pròxima al ciutadà. Sense cap dubte, la RASAL ha d'habilitar la gestió municipal i l'autogovern local per aconseguir una pretesa eficiència financera. El legislador estatal ha d'habilitar la institució local amb un argument d'eficiència resistint en compte els principis constitucionals d'autonomia local. A més, cada vegada és major la indignació del municipalisme per als vaivells interpretatius del Ministeri d'Administracions Públiques. Ara, en novembre de 2015, afirma que, segons que queden suspesa la seva aplicació en matèria de servicis socials, salut i educació a una futura regulació de finançament autonòmic i local. No es pot legislar a causa de notes explicatives sobre una realitat municipal i trencar els principis constitucionals d'autonomia local i suficiència financera. El posicionament de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies és reivindicar el respecte que l'administració local es mereix i en conseqüència el compliment de les regles de l'estat de dret perquè els governs locals puguen actuar en seguretat jurídica. Comença la control municipalista del Govern de la Generalitat Valenciana que a la publicació passat 4 de setembre del decret llei de mesures urgents relatives a l'educació, salut i servicis socials en l'àmbit de la Comunitat Valenciana va garantir la continuïtat dels servicis públics relatius a educació, serveis socials i salut per part dels municipis de la Comunitat Valenciana i va evitar una paràlisi en la seva prestació i un greu perjuí per a les persones. Sens dubte, és necessària una reforma, però una reforma institucional del règim local requereix ple coneixement de l'efectiva situació de circumstàncies municipals i en cap cas ha d'obeir exclusivament a criteris financers que, segons pareix, ha sigut l'única raó de fons que ha justificat la RASAL.
Els ajuntaments són, a diferència de l'administració, a menor deute en el còmput global. Aquest bon comportament hauria de ser tingut en compte per l'Estat i reduir les rigideses que actualment limiten el sostre de gasto, la qual cosa permetria disposar de més recursos per a emplear-los a impulsar l'activitat econòmica i la creació d'ocupació. No obstant això, el legislador estatal no ho ha fet i ha utilitzat únicament criteris d'eficiència sense tenir en compte els principis constitucionals d'autonomia local i suficiència financera. Les regles constitucionals les trenquen i se necessita eficiència, però no se'ns dota de suficiència. Ja n'hi ha prou, cal escometre ja una reforma de finançament local. La suficiència financera és el suport per al creixement i desenvolupament de l'administració local, la capacitació perquè els ajuntaments puguen prestar els serveis públics amb immediatesa i proximitat i puguen atendre les necessitats dels seus ciutadans, els seus veïns, sense haver de deixar de prestar les seves competències en els seus servicis. En la Comunitat Valenciana els municipis estan doblement infrafinançats, necessiten un sistema de participació en els tributs de l'Estat més estable en què s'eviten les liquidacions negatives. Però a més, l'administració local assumeix competències i tasques que en molts casos no són de la seva competència, però a les quals té l'obligació moral de donar solució. I per un altre costat, l'infrafinançament de la nostra comunitat ens afecta pel fet que arriben menys fons de l'autonomia per desenvolupar programes i inversions que, sens dubte, afecten a les entitats locals. Per tot això, presentem per a la seva aprovació la següent proposta d'acord. Primer, exigir al Govern d'Espanya la immediata derogació de la Llei 27/2013 i impulsar immediatament una nova revisió de la Llei de Bases de Règim Local. Segon, instar el Govern d'Espanya a un nou model de finançament local. I tercer, instar a les entitats locals de la Comunitat Valenciana a sumar-se a aquesta moció per aconseguir un populisme municipalista. La derogació de la Llei de la Comunitat servicis de proximitat que assegurin a les persones la seva prestació de llibertat. I la creació d'un nou model de finançament local. Quarta, serà aquesta moció la presidència de la Comunitat d'Espanya assume la representació de la capital en els diputats i les costes valencianes de la direcció valenciana de municipis i províncies. Bé, dia que el grup municipal Somriu estem totalment d'acord amb l'argumentari que ha elaborat la Junta de Portaveu de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Estem d'acord en que aquesta llei afebleix la gestió municipal i limita l'autogovern i l'eficiència financera dels ajuntaments, que és una institució que, com tots estem cansats de dir, és la més propera de la ciutadania i, per tant, la que millor dotada hauria d'estar. Confiem que, com la resta de lleis que han estat aprovades pel govern del PP, lleis que retallen drets i llibertats, aquesta també serà derogada pel nou govern que es constituïsca. I, per tant, votarem a favor de la moció. El Partit Socialista sempre s'ha manifestat contrari a aquesta reforma local del PP que llevava competències als municipis, com també heu comentat. No estem d'acord en que es posen limitacions a les entitats locals, ja que l'administració local és la més pròxima i és la que ofereix els serveis bàsics als veïns i veïnes, i no es poden retallar els serveis en aquest sentit. Per tant, votarem a favor. Passem a votació. Vots a favor de la proposta? Unanimitat dels presents. Passem al segon punt. Adhesió del municipi de Riola al Pla del Consell contra la Pobresa Energètica, opcions de tramitació. Resultant que s'ha subscrit conveni per la Conselleria de Vivenda, Obres Públiques i Vertebració del Territori i algunes empreses elèctriques per evitar la suspensió del subministrament a causa de la pobresa energètica i sent de l'interès de l'Ajuntament la realització de mencionar programa en aquest municipi, resultant que s'ha publicat al Diari Oficial de la Comunitat Valenciana l'ordre de 23 de desembre de la Conselleria d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori per la qual s'aproven les bases reguladores per a la concessió de subvencions per evitar la pobresa energètica en llars en risc d'exclusió social i la pèrdua d'habitatge per no atendre el pagament del lloguer. Considerant que atès que els servicis socials es presten per una part dels municipis mancomunats per la Mancomunitat de la Ribera Baixa i entenent-se en conseqüència que la prestació mancomunada d'aquest programa milloraria l'eficiència de la seva execució, es proposa. Primer, l'adhesió del municipi de Riola al Pla del Consell contra la Pobresa Energètica. Segon, sol·licitar l'adhesió d'aquest Ajuntament als acords de col·laboració a les empreses subministradores d'energia de data 1 de desembre de 2015 per a la protecció dels seus clients amb residència habitual a la Comunitat Valenciana que es troben en situació de vulnerabilitat econòmica subscrits entre la Conselleria de Vivenda, Obres Públiques i Vertebració del Territori i les empreses Endesa, Gas Natural, Fenosa i Iberdrola. Tercer, manifestar la voluntat de l'Ajuntament d'adherir-se expressament a totes i cada una de les clàusules de l'acord mencionat, assumir les obligacions que d'ells se deriven. Quart, sol·licitar la subvenció per evitar la pobresa energètica en llars en risc d'exclusió social i la pèrdua d'habitatge per no poder atendre el pagament del lloguer. Quint, sol·licitar de la Mancomunitat de la Ribera Baixa la gestió de l'esmentat programa delegant en la mateixa la seva execució que ha de ser acceptada per la Mancomunitat indicada delegació i en cas contrari o que la tramitació no poguera dur-se a terme per la Mancomunitat se tramitaria des de l'Ajuntament.
Nosaltres ens hem trobat que a l'ordre del dia hi ha dues propostes que són la mateixa. No sé, esperem que obriu el debat i expliqueu. Nosaltres volíem comentar que el dia 31 de desembre es va publicar l'ordre respecte al pla del Consell contra la pobresa energètica. El 7 de gener presentarem una proposta en aquest sentit també per a sotmetre la votació, en la que demanàvem l'adhesió del municipi de Riola i que ho gestionarà l'Ajuntament tal com apareixia a l'ordre del Consell. La setmana passada estiguem parlant de que vosaltres també aneu a presentar aquesta proposta. Em vas dir que tenia 2 punts. El primer era l'adhesió del municipi, però que s'estava barallant de gestionar a la comunitat. Jo també vaig consultar el tema de la comunitat i si es pot estar que no se sap i com en relació de les experiències no té 2 punts, sinó que la moció del candidat hi ha 5 punts. Jo no estava en les matèries punts de la pobresa energètica volem adherir-nos a la mancomunitat perquè el dia 23 de desembre per una reunió als 13 alcaldes de la mancomunitat i es va barallar la possibilitat de transmitir a la mancomunitat. En aquesta reunió quedàvem sol·licitar si és veritat que aquest s'ha de dir la mancomunitat no es pot gestionar. Però l'alcalde de Corbera, Jordi, que és el president de la mancomunitat, es va demanar a tots els alcaldes que passaren amb aquesta proposta a adherir-nos a la mancomunitat perquè després, com això és per acord plenari, no es podríem adherir. Perquè la gestió és molt més, ja que les treballadores socials són les de la mancomunitat, Sueca, per exemple, que té un gran nivell de pobresa energètica i tal, també va demanar que se tramitara per la mancomunitat. Doncs des de la mancomunitat el que estem fent tots els ajuntaments és intentar que això ho gestioni la mancomunitat. Vale, però si vosaltres heu vist que nosaltres el 7 de gener hem presentat una proposta en aquest sentit, o més lògic també és que parlem amb nosaltres i... Te vas cridar per telèfon Sí, i te vas dir vine a l'Ajuntament i parlem sobre la proposta. Però tu em vas dir en plan que retirara la meva proposta i m'han dit la teva si volia adherir-me. Jo te vaig dir, i si vols la presentem conjuntament, no tenim cap problema, no me dona igual. Vull dir, així venim a... Te ho vaig dir o no te vaig dir? I me digues que no volies retirar-la. Sí, perquè preferia consultar amb tota la votació i consultar bé la documentació. Però també el que no pot ser és que si nosaltres hem fet una faena, ara se retira i se tira per terra també la nostra feina. Home, jo penso que la diferència és simplement que nosaltres no contemplem el tema de la manco, nosaltres sí, ja està. És la diferència. No, sí, jo estic a favor de la vostra proposta també, però que en principi ella m'havia dit que anava a ficar uns punts i després he vist que ha afegit més coses perquè també ho gestionarà l'Ajuntament. Jo també t'explico. Nosaltres, quan parlem d'aquest tema que és el 22 de desembre, l'ordre encara eixit. Ens basem en el que tenim i l'ordre a aquesta fecha i a aquesta reunió que és quan parlarem els alcaldes, l'ordre no havia eixit. Doncs s'ha d'adaptar després a l'ordre perquè eix posteriorment a que nosaltres ens reunim. Jo parlarem el dia 20 de desembre. gener, era la setmana passada, i ahir havia eixit l'ordre. Sí, però és que jo no acabo d'entendre quin és el problema, Anna, perquè jo te vaig cridar i te vaig dir, mira, duem 2 mocions que són molt paregudes, l'únic punt és el de la mancomunitat, podeu retirar, s'ha de igual a la nostra, la presentem conjunta, que vas plantejar totes les possibilitats. El fet de que... El problema és que tu digues que tinc 2 punts i després és com si la part de la meva proposta també l'has ficat en la teua i damunt de l'ordre del dia l'has ficat abans quan la teua es presenta en l'any anterior. Però jo ho votaré a favor perquè l'important és que s'adhereixi al municipi l'important que és això, el que tinga més punts o menys punts que es diguen que nosaltres i jo com a alcaldessa en particular duc parlant d'este tema en particular fa moltes reunions de fa molts mesos. De fet, ja fa mesos que assistirem així a una reunió que jo vaig assistir personalment en València i el Ximo Puig ja ens anuncia de la pobresa energètica. Ja feia molts mesos que ho sabem, que nosaltres estàvem d'acord i que nosaltres anàvem a jo no dic que la data del 22 de 2017 que em sembla estrany que si hi ha una proposta en aquest sentit que se presenta una altra. Me sembla estrany, simplement... Però si te vas cridar per dir-te que nosaltres ja ho duíem, que el punt era la mancomunitat i si no s'havia gestionat... Vols que Esquerra Unida lleve la seva i ha fet xingar la teva de la mancomunitat? No tenim cap problema. Però que no entenc perquè si ja està aquesta proposta... Els punts poden coincidir perquè tenim és una ordre i tenim que basar-nos en el que ens mana la decisió.
Ja, però perquè haver volgut presentar una esmena a esta que ja estava presentada, si votar una volta ja, però que no hi ha problema, no passa res. Que consti en acta que són dos mocions que per a mi són estimats. Jo volia No, lo volia podem hablar hablar de de la la mano mano. No, que yo voy a decir al respecto de lo que estava dient el alcalde Corbera, president de la comunitat. Avui també hi ha ple a Corbera i l'ordre del dia també va una proposta del Partit Socialista i després el que ha fet l'Ajuntament de Corbera és només afegir El punt de la mancomunitat. el punt de la mancomunitat. No, el punt d'adherir-se a les empreses subministradores. Val? I per tant, ells sí que ho han fet separats, vull dir, Que se que se podria fer. Sí. De tota manera, nosaltres votarem a favor, estem d'acord, si voleu la conjunta. És que sí, és igual. Nosaltres, que si voleu, pues, la conjunta no tenim cap problema. Perquè si no és ja està. jo pensava, sí, quan votarem l'altra, afegir-lo de la comunitat. Doncs, ho votem tots. I ja està. O se vota A l'altra. veure, la proposta que estava és esta, ¿vale? O sea, la proposta que está, estem ara en el punt de la proposta de l'alcaldia. Sí. Pues se té que sometre a votació en estos termes, a no ser que n'és que alguna esmena i votse, i primer se votaria aquesta esmena. Quan parleu d'una proposta conjunta, què voleu dir? Retirar les dues cada una la seva i presentar per urgència una proposta conjunta? O voleu... O sea, concreteu exactament el que voleu? A veure que informa de si n'ha parlat o en la... Si voleu retirar les dues i presentar-ne una O conjunta que esteu tots d'acord, que que la mateixa, de la mateixa ja Jo està. estic d'acord en les dues. És que és el mateix, l'únic és Es poden votar les dos? A veure, el meu informe sí, jo sí que vaig fer un informe sense ficar-me en el tema ni en el tema de les competències, en el tema de la possible denegació i en el tema de que la comunitat segons l'ordre puga poder assumir-ho, perquè en tot cas sempre parla d'ajuntaments, en algun apartat. Jo, l'informe, de fet, per les dues propostes, per les dos informes, perquè m'he basat també en els recursos financers que com era tindre l'adhesió del Consell, diguem que tampoc tinc informació econòmica, perquè va ser a la informació promocional per l'assistenta social, un informe que li vaig requerir. No hi pot donar més informació que la que haurà en l'expedient, tampoc se pot saber Si de quina manera el que te preguntes si podem votar les dues. No, però estic dient, claro, que estic dient que són les mateixes. És que és el mateix, és que és el mateix, l'únic que canvia és lo de la I de mancomunitat. fet, he informat que sobre el solicitud de la Mancomunidad de la Ribera, delegando siempre también, comentes, hasta el día de la fecha no se tiene conocimiento del ayuntamiento que la Mancomunidad puede hacerse cargo de la planificación y gestión del programa. En todo caso, la propuesta de alcaldía se plantea con carácter opcional. Bien, se aprueba esta, en la que se presenta y se aprovarà esta. Després se presenta l'altra i s'aprovarà. O sea, en el cas de que la Mancomunitat poguera fer-ho, aniria a la Mancomunitat o no aniria? Té una contradicció. Presentar una esmena a nosaltres I que per quede- afegir que en cas de que la comunitat pugui gestionar, pues, si se Seria- decidís el gestionar. seria igual que esta. que la nostra. Sí, pensava fer les dues. Votar sometre a dos mocions i les propostes de Però que sí, això. O que Necessitem tirar les que dues. adherir-se a esta. Simplement votar aquesta. concreteu els termes de la votació o concreteu se va votar esta conforme està la Sí, fecha, perquè clar, a nosaltres el que ens interessa és el punt de la mancomunitat en cas de que se pugui gestionar. però presentar-la a l'alcaldia. Si volem presentar-la entre tots, és el que estic dient, que pues, sempre se presenta entre tots i no tinc cap problema. Se presenta entre tots i ja està, que nosaltres no tenim cap Presentar-la problema. perquè esta la presenta a l'alcaldia, que si els dos d'acord, pressupost que se va constar. Fem esta la votació per mi, conforme està, i després l'altra ja està. En els mateixos termes. És que tampoc nosaltres hem votat dues vegades dues mocions igual, penso jo. Si total estem tots d'acord. A veure, jo l'únic que demane, i si voleu fer una... Entens, Anna, que no té massa sentit presentar dues mocions i ara t'ho afegir l'esmena perquè són dues mocions igual, vull dir, és que no té ningú sentit. L'únic que demane és que, si voleu fer un descans o concreteu, si se vota este i s'aprova i després la proposta del PSOE s'aprova en els mateixos termes, no sé què s'afegisca,
sí que hauria de dir després quan se pot executar l'acord. En el cas de que si la mancomunitat sí que poguera s'agarra que en uno sí que diu que se anirà a la mancomunitat, en l'altre no ho diria. O s'afegís també en l'altre, entonces que són exactament idèntiques. Se presentaria una esmena i seria... Per què no fem una esmena en esta, en la que proposem tots? I ja està, la que clar. s'anul·la? Se pot fer Ah. una Preguntes. Aunque de la urgència, després. O sea, que Si no tenim ningún problema, se retira esta i després se presenta com si fuera conjuntament i ja està. Muy Si bien, vos la parece. forma més Per còmoda no que votar puc dos fer. vegades la mateixa. I se presenta conjuntament com a urgència. No se consulta. Jo pensava que votarien les dues. És que és el mateix, diferència el punt de la manco, no té sentit. Si tots estem d'acord en una moció, el més fàcil és que tots ens adherim a una moció, doncs si la presentarem tots conjuntament, que nosaltres no tenim cap problema, ja està. O queda constància que tots esteu d'acord si tot el que ha passat se fa en este punt i se retira l'altre o se retira esta i queda l'altra o se retiren les dues. Anna, què te pareix que aprovem esta? Que fiquem que estem d'acord tots, que proposem tots, conforme tu diguis. Però per L'altre fer una s'anul·la. conjunta hem de retirar les dues, no? I fer una O conjunta. retirem les dos i fem una conjunta d'urgència? Això se pot fer, Carme? A veure, qualsevol proposta que vaja se pot proposar la seva retirada, se pot proposar i després se pot incluir per urgència, ha de ser un assumpte d'urgència. Però l'urgència la decidim els membres de la Sí, la decidiu, el decidir que sigui retirar-lo, que tornem a ser una qüestió de nosaltres d'eficiència i de... Però per aprovació, si anem a retirar una cosa, per després fer la Tornar a tornar. jo crec que és el mateix, però bueno. Estem pegant igual que serà el mateix. Doncs votem les dues i ja està, si no passa res. Però és que si votem les dues, t'ho ha explicat Carmen, si votem les dues no poden quedar les dues aprovades pel simple fet que la del PSOE no dura de la mancomunitat. Si arribarà l'hora que sí que se podria adherir, com anem a gestionar l'Ajuntament de Girona? Per a que en cas de que la mancomunitat pugui gestionar-lo, que ho fera. Pues és el que Sancions-la... Però si és la mateixa que hem presentat nosaltres, que Ja, però és que jo la presentaria Tu vols sempre... que conste que tu has presentat i vas Votem parlar, les se votem les dues i ja està. Però si el problema és que vull que el presentem... Pues vale, pues ja està. Ja està, és que nosaltres no tenim ningún problema. Entonces se retira esto. Pues entonces se retira i Ella presenta l'esmena com a que la manco i ja està, pues si la presentarem és que no tenim ningún problema. És Però això. és això el que... Jo la vostra la votem a favor, també, no tinc problema. Sí, és una fe, però no vull Pues que... farem la votació. Vots a favor de la proposta. Passem a votació. Espero perquè a mi m'ha quedat clar. No, a mi tampoc. No sé què va passar. Anna vol que no se retire la seua i vol ara la seua introduint el punt que duem nosaltres de la mancomunitat. I que se voten les dues propostes. Aleshores votarem les dues propostes. Ja ho tinc clar. I quedaran les dues exactament igual. Vale. Doncs passem a votació. Vots a favor? Que unanimitat expressada. Passem al segon punt, que és la moció de la proposta del PSOE. Proposta moció del PSOE per l'adhesió al Pla del Consell contra la pobresa energètica. La lliscana, l'expliques o...? I simplement no, presenta l'esmena i ja està. Presentes l'esmena? Sí, com hem dit que el municipi de Riola s'adherirà al Pla del Consell i per tal que les famílies afectades puguen acollir-se les ajudes, pues que en cas de que la mancomunitat no pugui fer aquesta gestió, pues que ho assumirà l'Ajuntament. Se regirà un punt i en el cas que la mancomunitat no poguera fer la gestió se tramitaria des de L'Ajuntament. Així també, jo com us he dit, jo sí que he informat, perquè no estava fins al dia que vaig informar al final que era la mesura que volia fer-ho, sí que hauré donat també pautes, o sigui, fins a quin punt se pot esperar fins que pugui fer la mancomunitat o no pugui fer la mancomunitat. Passem a votació. Vots a favor? En la proposta, esmenada. Esmenada.
Vale, queda clar? Doncs passem a votació. Vots a favor de la proposta. Per unanimitat. Passem al segon punt. Dació de comptes de resolució d'alcaldia als efectes d'allò establert a l'article 46.2c de la llei 7/85 i 42 del reglament d'organització, el funcionament i el règim jurídic de les entitats locals. Dació de comptes de correspondència i gestió. Vale, així us explico un poquet més o menys el que està treballant fins ara. Vale, tornem al tema d'aigua perquè per a nosaltres és bastant important. Si vols, Jordi, pots comentar tu totes les reunions que hem fet i conforme està el tema. Bueno, sabeu que van fer una reunió de conselleria per tractar, més que ja no sinó el preu de l'aigua, sinó les despeses que anaven a tindre cada ajuntament en el tema de lo que era la infraestructura. Aleshores, conselleria, a l'hora de les dades que portem, volen que paguem nosaltres la infraestructura que hem portat a terme per poder facilitar una aigua sense nitrats, i per part de tots els ajuntaments ens han negat perquè, clar, comprenem que no és la nostra responsabilitat pagar una infraestructura, igual que es paga una infraestructura per donar carretera, donar rotonda i altres benestar social. I la conselleria, de moment ha dit que anem a dialogar, però jo crec que estan un poquet bloquejats perquè, clar, han fet un gasto, teòricament ells, que s'han eixit de les previsions d'un principi. Entonces estem parlant d'uns 63 milions d'euros que ens van a financiar als 13 pobles a 40 anys amb un 4% d'interès. Entonces, clar, tot això, el que volen fer ells no és pujar la taxa directament del cànon de l'aigua, el que volen fer és, com si fos un altre cànon, com si fos el reciclatge, com si fos altres coses que paguem, i ens vindria a cada veí aquest cànon. O sigui, que no vindria a reflexar en el residu de l'aigua. O sigui, camuflar un poc el que és el preu real de l'aigua, el preu proporcional. Entonces, per part dels municipis, han tingut més reunions i ens hem acordat lluitar perquè no pagar aquest cànon. Esta matí també ens hem reunit en Cullera, els 13 alcaldes, en l'advocat, i ja hem concretat que anem també a recurrir el Parc de Conca. Estava recurrit l'anterior i ara ja hem posat en marxa també per a recurrir este. Ens donen 10 hectòmetres, estem gastant al voltant d'uns 18,2, i entonces, clar, nosaltres el que volem és que ens donen l'aigua que com a mínim ens toca. Entonces, això ha sigut esta matí que hem tingut la reunió i ja hem acordat tots els alcaldes que anem a tirar endavant el recurs. Després ens hem reunit en diputacions, subvencions europees, hem demanat un projecte conjunt en Polinyà, Llaurí, Benicull, Fortaleny, Corbera i Riola. I es tracta és una subvenció europea per a que es canvien les infraestructures de l'aigua. Sí que tenim tuberies de frimocement i aleshores, en principi, pareix que tindrà bona acollida, se gestionarà des de la Diputació i el projecte també el faran ells. Perquè, com sabeu, els pobles xicottius per accedir a una subvenció europea fins ara estava com un poc molt apartat, llavors hem decidit agrupar-nos a uns pobles i demanar-ho. També en el mateix projecte també se demana l'anomenat intel·ligent, que s'acabaria de posar una protocèl·lula i depèn de la gent que passa o no passa se va modificant la llum. Tot això va en un projecte conjunt. Riola en aquesta reunió va demanar un projecte alternatiu que és a nivell del riu, que es netegen el riu perquè està molt contaminat, ja tant l'aigua com per les espècies, la població i tot, i el tema paisatgístic de la mota. I en això probablement se presenta un projecte conjunt junt a Fortaleny per tal de fer ja alguna cosa un poc més a nivell
guiar turístic i que ens arreglen les motes i fer alternatives de camins rurals i totes aquestes coses. En principi estem a l'espera que ens contesti Diputació. Al mateix temps també volíem comentar que estem iniciant una bolsa nova de benestar social i una bolsa de neteja. I després estem treballant en la creació de 2 places per a operaris de multiserveis. Volia puntualitzar un tema sobre el del residu de l'aigua, que també ens interessa a tots, perquè el dia de la reunió es va aprovar per al Consell el preu que ell anava a aplicar, que eren 0,18 cèntims per metre cúbic. Està pendent, perquè els regants també volen incloure 7 cèntims per a ells, i n'hi ha una altra tassa que penso que són 0 cèntims més d'una altra cota que ara no recordo exactament què és, i al final no se podria quedar com a molt això sobre el que estem parlant, sobre un 0,28, una cosa així. A hores d'ara, sabeu que nosaltres comprem l'aigua sueca que ens cobra 0,30, sempre estaríem per baix d'aixòs 0,30 que actualment estem pagant. I com ja vaig explicar l'altra volta, tindríem que pagar 0,30 d'aixòs més l'aport de l'àvia de la potabilitzadora, que sempre ens pujaria més el rebut. Això volem per això que el tema dels bolses de treball i el tema de personal de manteniment ens comprometem antes de portar-les al ple, un borrador del que nosaltres pensem i entre tots podem fer una reunió i aportar-ho a vosaltres. Sí, també demanen informació. Assumptes d'urgència d'acord amb allò establert. Hi ha algun assumpte d'urgència? Això Abans de passar a pregs i preguntes, m'agradaria tractar un tema per a mi bastant delicat, però que crec que és necessari que es tracte, que és que es va presentar a l'Ajuntament per part del grup Somriu un escrit on se demanaven les exhumacions des del mes d'agost. Se va contestar a l'escrit. Posteriorment el grup Somriu va presentar un altre escrit on es demanaven les inhumacions, i vos dic també el que demanaven. Es demanava còpia de les sol·licituds de les inhumacions realitzades entre agost i desembre, còpia de les resolucions d'alcaldia que autoritza o no les inhumacions, còpia, si hi ha, dels informes d'intervenció a propòsit de les inhumacions dutes a terme entre agost i desembre, informe de qui pertoque on s'explica si totes les inhumacions s'han realitzat atenent a la legalitat vigent i amb el vistiplau de sanitat. D'existir qualsevol tipus d'irregularitat o il·legalitat s'encenen d'una explicació motivada i que al mateix temps es depuren responsabilitats. Bé, a mi m'agradaria parlar un poc d'aquest tema i m'agradaria saber que per què es demana des del mes d'agost, per què no des de juny, que és quan entra la nova corporació, o per què no des de gener, que es comprèn un any natural. Suposa que no s'atrevireu a dir-ho, però jo sí. Ho demaneu des del mes d'agost perquè és com soterrem a mare. Si no sabeu la data, jo vos la diré, el 3 d'agost. En què es baseu per a fer aquestes acusacions? Si s'heu mirat la llei o que simplement per fer mal. Deixant d'un costat la llei, que després es valorarà i que està tot correcte, que pensem que està tot correcte i que no s'ha fet ninguna il·legalitat, al nostre país, m'agradaria fer unes puntualitzacions. Per a mi, aquests dos escrits tenen una qualificació, i és a nivell personal, que és inhumanitat. És fer mal, per mitjà d'algo tan important i tan intocable com és la mort d'un familiar. Em pareix vergonyós i molt greu que no vagis per ahí. No, demaneu que se vos motive. És que no... Me demaneu que se vos motive. I jo em pregunte que voleu que vos motive. Que voleu que vos motiven l'escrit, les morts que s'han realitzat en el poble. Esteu intentant fer mal per mitjà d'un fet que és la mort d'un familiar. Per a mi això no és política.
Ho sé molt, És que no ho sé és molt. Per a mi heu traspassat tots els límits que es podien traspassar en aquests escrits. Demaneu que es depuren responsabilitats. Quines? Digueu-me quines responsabilitats voleu que es depuren. Si busqueu l'alcaldia pel soterrament de ma mare, pregunte. Abans d'insinuar o d'acusar que s'han produït presumptes il·legalitats, com a mínim, mirem la llei i estudiem la llei. Demaneu informes. Vos costa que n'hi havia informes de secretaria? Vos costa que n'hi hagi informes de secretaria? Perquè a mi, i vull que costen acta, si n'hi ha informes de secretaria, en cap moment la secretària interventora me'ls ha facilitat personalment ni m'ha informat personalment d'aquests informes. Me remitisc als expedients. Estan els informes, es poden veure i... Firmes de decret que és vist l'informe. Me consta que te l'han pujat i me consta també... Jo dic constància que personalment en cap moment vas informar d'aquests informes. A tu ja m'enviats els informes i també per WhatsApp. Així estan els informes. Jo he dut la llei, ja que se parla de les presumptes il·legalitats, d'exhumacions o inhumacions, m'he tret totes les lleis que estan així, les podem mirar, les podem... tot el que vulgueu, totes les lleis, en el decret i en tot, qualsevol dubte que tingueu el podem parlar. I me remetisc a un informe que ha fet la tècnica de l'Ajuntament on especifica les exhumacions i les inhumacions i concreta qui té la competència. La competència és de l'Ajuntament, qui autoritza les inhumacions dels cadàvers i les exhumacions. Aquest informe també està a la mà de tot el que veureu, qui ho veureu. M'agradaria que me donés una explicació per què això i que ens tindríem que replantejar com a mínim moltes coses. També m'agradaria fer una altra puntualització, que és el dret consuetudinari. És el basat en la tradició, costums, valors, morals i convencionalismes que la pròpia societat crea i és en el qual es regeixen els enterros així. I així també teniu el llistat de les 30 persones que han faltat. Jo vos les he tret des del mes de gener fins a desembre. Com vulgueu? Molt bé. En primer lloc, deixar clar que efectivament Somriu va presentar no una, sinó dues instàncies en la que es demanava informació. Informació. En cap moment s'ha pretès qualsevol altra cosa. Informació. I Somriu, jo t'he deixat parlar, i Somriu demana informació perquè Somriu, repeteix, demana informació perquè n'hi ha hagut veïns i veïnes d'este poble que ens han vingut a demanar explicacions en qualitat de regidors, tant a Salva com a mi, com a la resta de l'agrupació. I per això hem presentat l'escrit que hem presentat, que tu tens ahir i que l'has llegit tal qual estava presentat. Evidentment, perquè la nostra obligació, perquè així ens ho exigeix el càrrec, és demanar informació. I per això ho hem fet. No he acabat, jo t'he deixat parlar. Molt bé. La instància, la primera, va contestar, efectivament, en un expedient que efectivament complia la legalitat. Però, evidentment, nosaltres hem presentat la instància demanant les inhumacions i les exhumacions perquè les queixes dels veïns ens diuen que presumptament s'ha comès una il·legalitat en el soterrament de diverses persones perquè no es complia la llei de sanitat, que diu que han de passar 5 anys, que han de passar... Judit, per favor, deixa'm acabar, jo t'he deixat parlar a tu. Sí, home, parla. Que han de passar 5 anys per a poder soterrar a dues persones. Com que nosaltres no entenem de lleis, hem demanat informació. Te demane, per favor, que buides de contingut moralista tot el discurs que has fet. Perquè no és en cap moment la nostra intenció dur al terreny personal
una qüestió tan delicada. Perquè en el mes de setembre, quan ens vingueren les primeres queixes dels veïns, ens vam adreçar a un regidor d'esta corporació per comentar-li què passava. I mai hem pretès fer d'això una qüestió moral i un atac personal. Per favor. I qualifiques d'inhumà. Sí. Qualifiques d'inhumà. A més d'inhumà. No, és que encara no he acabat. Doncs ara vull parlar jo, perquè al mateix temps jo també t'he dit una cosa. Si anem queixes veïnals, jo des de la meva posició vos dic que qualsevol veí que tingui alguna queixa es pot dirigir a l'Ajuntament, que les portes obertes, però com nosaltres, tota la documentació en la qual es basem. Si haguem volgut fer política no haurem donat un informe que això ho veus tu i els treballadors. Home, per favor. Haurem vingut així i t'ho hem És enviat en cada hora. Home, més faltaria, no? Per ahí no passem, No som barres, sí, no són que mi males persones no som. Home, per favor. A mi sí que me sento això molt violent perquè també veu puc vindre al despatx i haver parlat, no directament primer les exhumacions, però després resulta que això no és el que buscàveu i ara anem a parlar de les exhumacions. Qualsevol tema, si no vas al tema personal, vaig a deixar el tema qualsevol tema que siga cementeri hem de tindre una delicadesa. Home, se parla del cementeri ha de tindre una delicadesa. En algun moment hem dit alguna cosa en algun plenari, Però sabent que hem demanat la informació. Però sabent la delicadesa... Perquè s'ha de tratar en un escrit privat. Nosaltres podem tratar-lo en plenari. Jo no tinc cap problema en tratar el cas este tema. Pues precisament, Judit, precisament per la delicadesa de l'assumpte. Precisament per això. No tinc això. cap problema en tractar el tema. És que no tinc cap problema. I és més, duc l'informe tècnic de lo dels 5 anys, que ahir ho explica molt bé. Doncs molt bé, el que has de fer, i tota la llei. I el que has de fer és donar-nos la informació, clar que sí. Verbalment, els 5 anys, vale? Perquè en cap moment la llei diu que han de transcurrir els 5 anys per a produir-se una inhumació. La llei, vale? La llei diu que en concret és competència dels ajuntaments l'autorització de les inhumacions dels cadàvers i l'exhumació dels cadàvers. Vale? Jo vos la passé, vos la doneu, i totes les explicacions estan basades en la llei i tot el que s'ha fet està basat en la llei. Però ¿Vale? una pregunta. Habíeu dit antes un informe de la secretària si constava o no Sí. l'expedient. Jo volia aclarir-ho si consta i si Sí, consta... sí, l'informe està en l'expedient, sí. L'informe de la secretària és que no han transcorrit el plaç de 5 anys. Aquest és l'informe de la Però està de la secretària. legalitat o no el que s'ha fet? Però està basat l'informe de la secretària en una consulta de la Direcció General d'Administració Local. Després jo tinc l'altre informe de la tècnica que està basat en la llei. Alicia. Sí, sí. Vale? I aleshores quins dos informes és el que val? Pues tinc el nom també, si voleu, de la inspectora de tècnica de sanitat, que li diuen Maria José Rico, que és la que ens ha pres, ens ha donat tota la informació, com que no ha passat res, no se necessita cap autorització de sanitat en aquests temes. L'autorització de sanitat se necessita quan vas a fer un trasllat d'un cementeri a un altre cementeri o quan una mort s'ha produïda per una mort vírica o per aquestes coses que és de salut pública. Si teniu els informes i totes les coses. Bueno, aquests informes, per favor, ens els remetiu per a que els puguem estudiar. I demane també, per favor, que retires els insults que ens has profanat, perquè nosaltres en cap moment, en cap moment hem pretès fer mal a ningú, perquè si haguem pogut fer un ús polític d'això, l'haguem pogut fer. És vostè que l'escrit és des d'agost, perquè no heu demanat donar l'especial sensibilitat des de gener. Per què des d'agost? Anem a veure, Genia. Però només per sensibilitat, les dades sabrem Però és que això que m'expliquen, anem a veure. I després una altra cosa, en l'escrit, qualsevol que llisca, doneu per sentat, ja com si s'haguera produït una il·legalitat. Con lo cual... Ho acaba de llegir, no sé si no. No, sí, és com si presumim ja la irregularitat demanant que en el cas ICE se depuren responsabilitats. Home, clar, però no llegeix bé l'escrit. No, l'escrit està ahí i l'escrit és públic. Llegiu bé l'escrit. Diguem, en el cas, en el suposat cas, nosaltres no afirmem res. Entre altres coses perquè no som experts en la llei.
I no ens atreviríem. Haver-ho pogut consultar realment si era legal o no i ja, si és legal, entonces ja demanar per escrit depurar responsabilitat. Ilenia, és que a dia d'avui, en la documentació que acaba de dir l'alcaldessa que té, tampoc queda clar si és legal o és legal. S'haurà d'explicar. Però n'hi ha un informe que diu una cosa i un altre informe que en diu una altra. N'hi ha un informe que és de la secretària interventora que és de les consultes que ha fet de l'administració local. Sí, però no cita ningú article. El teu informe, que l'informe de la tècnica sí que cita la llei i cita els articles. Els meus informes estan ahí. El meu informe sí que diu està fonamentat i per no transcriure tota la legislació s'apuntarà después de conclusiones de la Dirección General de Administración Local, asesoramiento municipal, consejero y presidente del 22 de octubre de 2015. S'adjunta lo que diu la Direcció General de Administració Local, que és mateixa també que los números de contacte. Se adjunta la respuesta y conclusiones de la Dirección General de Administración Local, asesoramiento municipal, consejero de la presidenta del 22 de octubre de 2015. Sin embargo, si dices la llei de policia mortuària, no parla mai d'anys. No, i el decret en el que se basa, el 39/2005, és la teua postura, respectem la dels altres tècnics i la de la llei. Sí, Carmen, tu ja has deixat molt clar la teua postura, poden hi haure altres fissures d'altres persones, d'altres tècnics... No, mira, la llei és una. La llei és una. Si no existiria les cada un interpreta també la llei. Vanessa, ja dic que la llei la tens ahí, el decret, repetís, 39/2005 i el de 2009. Però si jo no dic que no. No ho diu, Clar que no sí. estem inventant res. Clar que no, i jo tampoc. Jo només estic dient que nosaltres hem demanat informació, que darrere d'això no n'hi ha ninguna... Torna a repetir, perquè no m'ha demanat des de gener, justament des del mes Home, i tant que sí, de quan mos venen, des de quan mos costa. Però jo sí que li he posat nom i no vaig a retirar-ho, perquè per a mi és ese camí. Vull dir-te, és que és des del mes d'agost. Aleshores, Judit, molt bé, Judit. I aleshores què passa? I aleshores què? Perquè saps què passa? Que a mi no me podeu fer mal per ahí, perquè jo, per desgràcia, ja sé el que és passar-ho mal. Entonces, no anem per aquest camí? Per què no? Estàs equivocada. Aleshores, nosaltres com a regidors... Espera, i si te fem mal, te demanes disculpes així davant de tot. Home, i tant. No era la nostra intenció, Home, ni i tant, de lluny. i tant, i tant. I és més, aleshores què hem de fer com a regidors? Quan es venen queixes, no hem de demanar informació, no hem de demanar que heu presentat, hem contestat. d'aquella manera, sí. Clar, després en parlarem, sí. Conforme s'ha deixat, però així la informació és que tots la volem. Quan heu vingut a veure la informació, heu vist i heu disposat de tota la informació. És que jo no estic parlant d'això, estic dient que què hem de fer com a regidors que som quan necessitem una informació. Com que és algo tal, no l'hem de demanar. A veure, demaneu des de juliol que entrem nosaltres... Però i què canvia la cosa, Ilenia? Pues ser un poc més delicats. I fora l'interès que tens en veí. Però ser un poc més delicats, però més delicats, si nosaltres no hem dit res, només hem presentat una instància, Sí, però ser més delicats... heu pressuposat una irregularitat també, Però qui ha pressuposat? Però que el text està ahí, qui ha pressuposat? No m'atreviria mai a pressuposar. Per favor. Aquesta informació la passa i ja està, no llegir la informació, és correcte, doncs avant, tranquil·lament. Vostè no la llei, els informes se farà còpia. Clar, notifica, home, clar, veges. I ara ja passem al següent punt, la text i preguntes. Jo puc parlar. Espera, que primer van els... Sí, nosotros volíem fer una pregunta, una proposta al regidor d'Urbanisme. Pel que dies de l'aigua, Jordi, nosaltres també ens han passat la informació, efectivament hem demanat als ajuntaments que es lleven 8,6 cèntims per metre cúbic i que si la cosa es pot compensar a través de subvencions. I sí que és cert que fins al dia 16 no tindrem una resposta clara sobre el tema de l'aigua. Ja ho hem parlat moltes vegades, estem tots d'acord en la formulació. El que sí que volem proposar i demanar és que, clar, com que no queda clar si es va assumir la despesa de la infraestructura o no, i com que està en acta, t'hem preguntat primer a l'estiu i després a la tardor, primer diu que no ens costaria diners, que no serien favorables i tal, i després s'ha acabat.
I després ja sí que vau dir que igual ens costaria alguns diners, sí que demanem que s'informe al poble perquè efectivament, com ens han proporcionat alguns informes, així ho indiquen, segurament el rebut de l'aigua sí que puja. I per tant pensem que s'ha d'avisar a la població de que efectivament tindrem aigua de millor qualitat i que això es veurà reflexat en el rebut perquè s'incrementarà. Jo en el seu dia no ho vaig explicar bé, però el que vaig explicar és que el rebut el cost nosaltres no hem de pagar-lo extern a lo que era la infraestructura, perquè nosaltres no estàvem dins del pressupost. Entonces nosaltres no ens va costar ara. Si ara nosaltres tinguem que fer des de la infraestructura que n'hi ha a la nostra connexió de tuberia, això val uns 35.000 euros. Què passa? Que nosaltres el que hem fet ha sigut requerir que entre aquests costos en companyia amb la infraestructura. No és un cas, hi ha un preu addicional d'aixòs 35.000 euros més la infraestructura. M'expliqui bé ara? O sigui que no és que... De totes maneres tenim que pagar la infraestructura. I si ens donant no ens haveren facilitat l'enganxe, a part de la infraestructura hem de pagar aquests 35.000 euros. Això és el que ens va... La infraestructura és la cànon que has dit abans. Sí, que són els 63 milions d'euros que hem de pagar. Això tenim pendent la reunió a nivell 16 de febrer, perquè és el que estem reclamant dels 13 ajuntaments que no volem pagar. Evidentment, si al final ho tenim que pagar, sí que repercutiria en els veïns, però és una cosa que actualment no podem donar més informació perquè els mateixos polítics ens la donen, ells ens diuen que s'ha de pagar i els 13 ajuntaments estem fent pressió per a no pagar-ho i anem a continuar en aquest camí, no volem pagar-ho. El que tenim clar ara, fins avui per avui, és que els 18 cèntims i això està aprovat ja en el Comitè, els 18 cèntims, més ara la Conselleria està negociant aquests 7, 8, 9 cèntims que quedarien ahí penjant. Entonces, no podem dir que sí, però ja us he dit antes que teòricament el recibo ha de ser com a mínim igual, no podem assegurar el 100%, però com a mínim ja us he dit la suma d'aixòs cèntims té que ser més barata que comprar-nos a Sueca als 0,30 cèntims que estem pagant en l'actualitat més la taxa que ens sumaria de comprar l'àvia més alta. M'enteneu? Està clar? Sí, sí. Aleshores no s'incrementarà el rebut. En un principi no, ja us explico, si l'altre no mos ocupen. A veure, si entra sobre el de l'aigua, les gestions que estem fent per a no comprar l'aigua sueca, en principi no pujaria el rebut, en tot cas la intenció seria que baixaria el rebut, perquè comprem ara a 0,30, 0,31, la compraríem 0,18, si se queden els 2 cèntims del cànon serien 0,20, doncs evidentment el rebut tindria que baixar. Després, una altra cosa és la gran infraestructura que es volen pagar. Si al final sí o sí no la fan pagar als 13 municipis, doncs entonces ja veurem, de moment la pressió és que no volen pagar-ho. Això és una cosa que no podem assegurar. Clar, nosaltres la infraestructura eixa no la tenim prevista de pagar. Entonces, doncs traiem altres ajuts. Cada ajuntament doncs que trau això. Nosaltres no tenim prevista això pagar. Perquè, clar, això es tracta de donar forma legal a una petició. Jo personalment soc un poc que tenim aspecte un poc més reaccionari. Jo soc més partidari de no estar 20 anys en abogats i anar-me a la porta de conselleria en 10 autobusos i fer 4 fotos i fer és molt més vergonya. No estar ahí 30 anys en abogats. Pressió si anàrem els 13 municipis en estem parlant de 170.000 persones que són afectats d'aquest problema. Jo crec que és prou sensible el tema perquè es donen compte del que estan fent. Després volíem preguntar també, perquè ens hem assabentat que en el mes de desembre l'equip de govern va decidir que no renovaria el contracte de l'arquitecte municipal i va prescindir dels seus serveis. Alhora hem vist que s'ha sol·licitat un tècnic agrícola, ja per el que parlàvem del Consell Agrari i tot allò, però ens preocupa per saber qui assumirà aquestes competències que només es pot exercir un arquitecte superior i no un arquitecte tècnic. Clar, el boom urbanístic ha passat, però n'hi ha coses que només poden fer els arquitectes
tenint en compte que l'arquitecte municipal només ens costava a l'any 2.000 euros perquè estava subvencionat per la Diputació, què té pensat l'equip de govern? Això de que costava només 2.000 euros és una part, perquè després se cobrava per cada projecte. I era prou elevat, vull dir que era prou elevat. No, jo el que volia dir és que les competències que tenia l'arquitecte, no sé si està exactament des de quin punt, però un 80% o un 90% es pot fer avui dia el tècnic que tenim. Entonces, la idea que portàvem nosaltres, a part de que si fera falta puntualment es tindria que llogar alguna persona, de fet, si cal llogar una persona puntualment a l'arquitecte, es llogarà, però jo diria que el 90% del que estava fent l'arquitecte d'avui dia o fer un tècnic municipal que estem pagant-li i que estan en plantilla a l'Ajuntament. Aleshores, jo crec que estava despoblat això. La idea de l'equip de govern seria que si fera falta un arquitecte superior, per al cas puntual, s'aniria al Col·legi d'Arquitectes de València, se sol·licitaria per a aquesta feina puntual. Perquè de totes maneres el projecte sí o sí s'ha de cobrar, entonces seria per a aquesta obra puntualment. El cas és que no seria un fet puntual, perquè les obres majors només les pot informar l'arquitecte, no pot fer un arquitecte tècnic. Nosaltres hem consultat els expedients i l'expedient diu clar que l'arquitecte tècnic no pot... Que sí, ho vaig demanar... No, que jo vaig demanar la informació i que la tinc així, la informació que està a l'Ajuntament, no en un altre lloc, i els informes diuen que l'aparellador no pot realitzar projectes d'obres majors ni projectes d'obra ni de direcció de l'obra. Aleshores, què? Ja sí que se pot fer. Que no sé, Jordi, està en l'informe que diu que no. Te pregunto, a quin informe remitís? Ah, que hi ha l'expedient. Que és el de la secretària interventora. Home, el que jo conec, me l'he refiat de la informació que hi ha a l'Ajuntament, no? I que està motivat. Anem a veure. Quan se parla, anem a veure. Quin informe hi ha de la secretària interventora? De moment? Anem a veure. En primer l'informe de la Diputació. Sí que hi ha més coses de la Diputació i sí que saps que vull ser un altre tema. Però sí que hi ha un informe de que també ratificava el que hi ha la Diputació, el que hi ha Conselleria, però era sobre un tema de direcció d'obres. De personal de plantilles, que s'ha de dir a d'aquest informe. I els suposo que me ratifiquen el que diu la Diputació i el que diu la Conselleria al pressupost. Aleshores, el que no pot fer és separar... Que si puntualment no fa falta un arquitecte i ha de fer un projecte, com si està pagant-se... Se farà, ja està. Però a mi no sé si serà més car. Home, com que no? Si nosaltres tenim un arquitecte treballant per a l'Ajuntament i les prerrogatives d'un arquitecte són de seguir el plan, és que les tinc així, seguiment del planejament, els informes de seguiment de gestió urbanística en el municipi, les llicències d'obres majors, la devolució d'avals, la qualificació urbanística dels terrenys, l'adjudicació de les obres públiques, les obres d'inversions municipals, les inspeccions d'obres majors, és que això no ho pot fer l'arquitecte tècnic. No està capacitat per a fer això. Jordi, que està així en l'acord plenari de l'any 2002 que establís de quan governava Esquerra Unida, quan començaren a introduir millores en la gestió de l'Ajuntament i van acordar la reorganització de l'àrea d'urbanisme, està a l'acord plenari on figura quines són les incompatibilitats, les prerrogatives de cadascun dels tècnics i no està. I a més, els informes de Diputació diuen que això no ho pot fer un arquitecte tècnic. Esquerra Unida qui va contractar a l'arquitecte municipal. Però per què diu que pot costar més car si agarrem a uno del col·legi? I l'Enya, anem a veure. És autònoma ella, igualment, no? Tu pots acordar un preu. Anem a veure, però és el mateix tindre una persona que està treballant per a l'Ajuntament unes hores a la setmana, en la que pot dedicar el seu temps a la feina que n'hi ha, perquè és que no és només llicències d'obra major, són moltes altres coses. I una arquitecta que no està tampoc la necessita, quan se necessitarà un arquitecte... Sí, en parlarem, no? Vosaltres ratificareu el que digueu. Nosaltres pensem que tinguem el conveni, però ja no la que teníem, sinó qualsevol altra. No és qüestió de la persona, sinó
un arquitecte per un altre. En un ajuntament ha de hi haver un arquitecte. Nosaltres enguany sí que decidirem fer aquest plantejament, ara el tècnic agrònom, l'any que ve si veiem que realment ens hem equivocat i que falta un arquitecte, doncs farem una modificació de la qualitat. Molt bé, i aleshores modificareu l'acord plenari, perquè un acord plenari només es pot modificar amb un altre acord plenari. Modificarem en termes de les funcions, a les funcions, que parlarem, se parlarà. És que si no, no es pot fer. Jo no soc abogat, però jo no tinc clar que funcioni un arquitecte que es diu l'acord plenari. Mirarem i si no s'ha equivocat, canviarem d'idea. Sí, volíem parlar dels pressupostos. Estem ja en gener i encara no tenim els pressupostos. Hem vist que s'ha prorrogat, clar, que això no podia ser, s'han prorrogat els pressupostos del passat, entenem que és una pràctica habitual, que es fa en els ajuntaments, però sí que és cert que si no estan els pressupostos aprovats no es poden realitzar inversions, perquè les inversions no se poden prorrogar. Aleshores volem saber com està el tema, quan l'aprovarem, perquè en l'última sessió plenària del 26 de novembre el regidor ens va dir que en breu, que la setmana següent farem una reunió que passa 2 mesos i encara no sabem res. Clar, també el pressupost és important per saber quines van ser les polítiques que seguirà l'equip de govern i és important que tinguem la informació per poder realitzar les esmenes en temps i forma suficients. Jo me comprometo la setmana que ve a passar-vos un borrador i al final fem una reunió, parlar, abans de passar-lo a la secretaria de govern. Abans de que estiguin informats. La setmana que ve me comprometo a passar-vos. Bueno, parla tú después. No, sí. Acaba. També ens interessava veure com estava el tema de xarxa lliures i quan veurà les lliures. El tema de xarxa lliures, ara Clíniques començaria a passar tots els... anar ja família per família anar aplicant tota la informació. Que serà un mes o per ahí o abans? Jo m'imagino que en breu ja la parlarà. I després, en les festes de Nadal, que heu vist que s'han gastat molts diners quan en el passat ple vau dir que no podíem assumir 200 euros per els micròfons i per la passada per a que tots es pogueren sentir i hem vist que estos Nadals que ens han gastat molts diners en les festes de... Bueno, 200 euros no són, jo havia buscat pressupostos de los micros... Jo he parlat dels tècnics i pressupostos, no estic mal, però m'han dit que va prou diners els micros estos que tenen normalment en els salons d'actes, estos que ja que passa una cosa intentes fer el més possible. Jo el pressupost de gravar-lo sí que el tinc, el que quieren, no sé si... Perquè ja que ficaríem els micros, tindríem ja la gravadora ja quan ho farem en la gravadora manual, diguem, requereix un estudi de ressonància per als altaveus, que m'han dit que no és qüestió de 200 euros, és prou elevat i també ho dic. El de la gravació del ple jo sí que tinc el pressupost i són per a 6.000 euros. Un company que treballava en això, que podem mirar tot, quan tenim que fer els pressupostos de l'any, també podem mirar tot el... De totes formes, jo crec que no diguérem que no podíem assumir-ho, diguérem que no consideràvem un gasto necessari de forma urgent. Com arreglar els baixos de l'Ajuntament i ballar el pacte allà fora. Que no consideràvem... Però aleshores canvien les prioritats. No, és que estem parlant dels 200 euros, els diguérem vosaltres que anessin exactament, no sabem una quantitat del que val. Simplement diguérem que no veiem una prioritat, perquè en modificar els micros no sols proposàvem de ficar-ho, sinó que exigien que se ficara tot per sempre. Simplement diguérem que no era una prioritat, llavors que estem mirant pressupostos.
I no us sembla un poquet excessiu el que són les despeses de Nadal? Comparat amb què? Comparat amb Altres l'època pobles, en què la gent no té faena, hi ha coses que s'han de fer, les baixos s'han d'arreglar... No sé, en Riola no s'ha fet mai res, ja s'estan fent activitats noves i jo crec que la gent està contenta. Una cosa no lleva l'altra, no? Per arreglar les baixes de l'Ajuntament es pot fer igual i fer una cabalgata de Reis. Per a nosaltres una cosa no és compatible amb l'altra, no és incompatible una cosa amb l'altra. Una cosa, per lo que es diu que en Riola no s'ha fet mai res, en èpoques anteriors, quan els arcs sí que donava diners i subvencionava coses, s'han fet contapuntes o titelles o altres tipus d'activitats. No s'han fet tantes activitats com les que heu fet vosaltres ara, però que no s'ha fet res tampoc es pot dir. S'ha fet el que s'ha pogut sempre i m'ha I després, per al tema de les dependències municipals, jo crec que ja vaig explicar que n'hi ha goteres a l'Ajuntament, n'hi ha goteres a la Casa de Cultura on tenim l'arxiu, n'hi ha goteres a l'edifici de la Càmera Agrària, n'hi ha goteres en el col·legi municipal, n'hi ha goteres que no se saben. Entonces, si jo no tinc pressupost, no puc... Bueno, jo l'Ajuntament no té pressupostos, no pot ser. Nosaltres el que diguem és que ens sembla excessiu quan hi ha tantes necessitats. Però és que no Són partides diferents també, una part de festes i l'altra part de no pots hablar de festes i gastar-te. Són partides diferents. No és que prioritats, que està unint gent que s'hi vaig a guanyar i s'ho fet un comentar, també m'ho cal dedicar a aire condicionat perquè venen més gent o que cal l'acció. Tenim una quantitat de la despesa de les... Demanareu, crec que vos han passat poques. Sí, però faltava el... El musical crec que encara no ha entrat. La factura crec que encara no ha entrat. I no està que nosaltres encara. El que vos havíem passat és el que havia entrat ja. No sabeu el preu, no sabeu. Però sí que m'agradaria que insistirem un poc en el tema de la Casa Cultura perquè sabeu que està l'arxiu històric i això a veure si podem parlar també amb la Mancomunitat, que aquí al cap també és pocs i que ens queden una nota. Nosaltres tenim una reunió demà a la Mancomunitat i una de les propostes és parlar sobre l'arxiu. Sí, i els criteris de contractació de les empreses de Nadal, igual que ara de les empreses que faran el camp de futbol, ja sé que per llei no esteu obligats a... Nosaltres sempre, igual que per Nadal i per Bator, això més personalment, jo la que mire, demanem diversos pressupostos a diverses empreses i valorem, ens reunim tots i valorem els costos de la SOA. Demanem referències a altres ajuntaments també de les activitats que se fan i de les empreses que se treballen i després valorem el pressupost de lo que es demanen i l'activitat que se fa. A l'hora de fer sempre pressupostos intentem valorar sempre les millores, no perquè tens el pressupost més barat, perquè sempre que se puguen fer millores, ja si tens un plantejament... En el tema de les obres, n'hi havia 4 empreses a Riola, doncs nosaltres ofertarem les 3 faenes a les 4 empreses. I les 4 empreses ens oferiren cada una les millores que ells creuen. Entonces se l'han quedat, d'aquestes 4, 3 empreses, evidentment una se quedava fora perquè no hi havia 4 obres. El criteri que se seguirà és que cada vegada vaig rodant i que treballen totes les empreses de obres. Nosaltres havíem vist al registre que hi havia una factura sobre assessorament d'una empresa que havíeu contractat i vam demanar informació i ens passaran un contracte i volíem que aclaríeu si s'havia decidit contractar una empresa externa, que aclaríeu si és per elaborar el pressupost, perquè en l'objectiu del servei diu interpretar les dades econòmiques i pressupostàries i ajudar a la seva correcta confecció. Que aclaríeu aquest tema. El contracte durarà 6 mesos, des de novembre fins a abril, i el cost total seria de 4.356 euros. I voldria que explicareu per què heu decidit contractar una empresa externa. Si penseu que una empresa externa fent entre 2 i 4 visites al mes a l'Ajuntament, si pot conèixer l'Ajuntament i pot elaborar un bon pressupost, dedicant-se a aquest temps. I vull també que em digueu si abans s'havíeu reunit o organitzat en els tècnics de l'Ajuntament o en el Departament de Secretaria d'Intervenció per a veure si vosaltres, com sempre s'ha fet, haver pogut elaborar un pressupost conjuntament sense necessitar de contractar a cap empresa. I si penseu que teniu capacitat de coordinar-se en els treballadors de l'Ajuntament
per elaborar un pressupost, perquè el pressupost pensem que és una de les coses més importants d'un equip de govern. S'ha de fer ben fet i també s'ha de fer en temps. Voldria saber quan estarà fet, perquè això hauria d'estar ja fet. Però això mateixa, que s'ha de fer en temps, encara no estava preparat. Ens hem coordinat, nosaltres hem parlat amb les treballadores, en totes les treballadores per a fer el pressupost que ens hem coordinat en elles. Jo m'agradaria dir una cosa del pressupost. I per què no s'havia elaborat això abans que s'acabara l'exercici? Perquè pensem que ja haurien d'estar fets per poder gestionar el 2016 correctament. A mi m'agradaria intentar fer els pressupostos més realistes possibles per no tindre a mitjan d'any, està clar que potser hem de fer una modificació de crèdit perquè teixi alguna cosa d'això, intentar fer els realment més possibles perquè no tinguin de fer una modificació de crèdit més incrementada del que toca fer. Però per què s'ha contractat una empresa per fer el pressupost? A veure, per què s'ha contractat una empresa? Pues perquè volem canviar les coses, perquè volem una vista des de fora de gent professional que treballa en diversos ajuntaments, perquè fer-ho des de dins, jo què sé, jo penso que és millor tenir una visió des de fora i a part d'un recolzament econòmic, que la gent que està treballant a l'Ajuntament tenen molta feina, ells venen, no venen un cop només, venen un dia a la setmana, s'estan revisant els procediments, s'estan revisant tots els ingressos. Pense, en la meva opinió, que s'estan revisant ingressos i gastos que durant molt de temps s'han continuat fent igual. Entonces, la idea és un poc tenir una visió des de fora, de tècnics professionals que no tenen res que veure en el poble i que tenen la visió de treballar en diversos ajuntaments. Però anem a veure, els pressupostos els elaboren els polítics. Sí, Els però... equips, jo he parlat, els equips de govern. Després els tècnics informaran el que hagin d'informar i després els polítics poden fer cas o no al que informen els tècnics. Però els que ho diguen que els pressupostos de Riola està fent-nos una empresa externa a un equip de govern en els diners de tots? No, això no m'hi tinc cap el pressupost. El pressupost l'està fent l'equip de govern, que ens reunim tots els dies i partida per partida. L'empresa està assessorant. L'elaboració del pressupost és una part del que fa l'empresa. Aleshores està fent altres coses. Quines coses? A veure, els polítics decideixen. I fan els pressupostos. No fan. La part tècnica la fan els tècnics. Els tècnics informen. Hi ha un informe tècnic que requereix. Hi ha informes que requereixen de tècnics. Home, clar. Si els tècnics que estan a l'Ajuntament estan molt carregats de feina, tenen molta feina, demanen ajuda externa. Igual que s'ha demanat des de fa més de 10 anys. Demanar un informe tècnic extern no és una cosa que vaig a fer nosaltres ara per primera volta. Demanar ajuda tècnica de fora, informes tècnics de tècnics externs, s'ha fet els últims 20 anys, i no és una cosa nova. Però per al pressupost... Fer el pressupost, què és fer el pressupost? Què és fer el pressupost? Dir, doncs jo vull això, no, fer un estudi, no? Fer un estudi financer i no és una cosa tan senzilla. Anem a veure, el pressupost de Riola també són faves comptades, no estem parlant d'una població com per exemple Sueca o Alzira, que sí que té unes altres problemàtiques. És el més seriós, ja ho hem dit els tres grups, és seriós perquè allà està on es determinaran les polítiques de l'equip de govern, però tampoc estem parlant d'elaborar un pressupost massa complicat. Jo voldria saber què vos va costar i quines altres funcions està fent l'empresa privada. Els informes de l'auditoria externa són 600 euros al mes, com a idea. I quants mesos? En principi està contratat per 6 mesos i no sabem encara si prorrogarem. Però la idea no és fer els pressupostos. La idea és tindre un servici extern d'assessorament comptable i financer. De la Diputació també tenim suport o d'altres administracions. La Federació Valenciana també dona suport. Ja t'he dit que l'assessoria externa és una cosa que tenen molts ajuntaments que és legal. I tant que és legal, no es faltaria, Miquel, ningú està dient això, però... Se l'ha permitit els últims 12 anys per molt més diners. Per què te bases per això? No sé, podem mirar sobre l'aplicació
d'estudis i informes tècnics, mira, ens assentem i la mirem i veuen I què costava abans fer el pressupost? Quin cost tenia? Per dir això que estàs dient, quin cost tenia abans fer el pressupost? un cost econòmic tenia. Com estàs dient que serà per complir el No, però si vols ens podem assentar Però i no mirar són propostes soles. la Estem equivocats, igual que quan diu que el pressupost de Riala són faves comptades, és un pobre menut i tenim un pressupost per això. Estem mirant partida per partida perquè d'aquest pressupost que estem rascantant hem pogut traure poder contratar 2 persones de manteniment durant tot l'any, perquè estem mirant partida per partida per a veure d'ací d'on lleves, d'allà d'on posis, i això està fet tot l'equip de govern. Que tingués assessorament no vol dir que una empresa externa estigui realitzant els pressupostos, i no és l'únic que està fent, i com ha dit Miguel, durant els 6 altres anys també s'ha fet, vull dir que això no és nou que ho hem implantat el nou equip de govern, s'ha fet durant els altres anys. L'elaboració de... L'elaboració de... una empresa per a donar suport. L'elaboració dels pressupostos no es fica els números, s'ha de fer arreglar la Ho he llei. dit això. La llei, jo no soc abogat, ni soc tècnic d'administració general. A veure, de què estem parlant? Home, estem parlant, Miquel, que hi ha una empresa externa que ens va costar uns diners al poble de Riola per elaborar un pressupost que si bé... que no és per elaborar un pressupost, que no és per elaborar un pressupost. Per elaborar el pressupost i fer un assessorament financer, no? Un assessorament financer que fins ara l'han dut a terme les funcionàries de l'Ajuntament, i torno a repetir, el pressupost, els polítics diuen què i els tècnics diuen com s'han de fer les coses. I jo no he dit que no faci falta demanar en un moment determinat un informe perquè voleu fer aquesta inversió o voleu fer l'altra inversió o el que siga. El que crec és que és una despesa innecessària perquè són molts diners. I en quant al que dius de les 2 persones de manteniment, això ja estava pressupostat. La plantilla de l'Ajuntament ja reconeix els 2 llocs de manteniment. Jo ho tinc fotocopiat a casa. Entrava en el pressupost. Entrava en el pressupost. Està reconegut a la plantilla. Per 20 hores setmanals. De les 2 persones. 20 hores setmanals. No, el que fem nosaltres no estava en el pressupost. No estaven 2 oficials, No te preocupes per el sobrecost, perquè aquest sobrecost el compensarem de sobre en altres coses. Continuo. En el que havien comentat també els companys de les despeses que s'havien fet en Nadal, volia saber si hi havia consignació per a totes aquestes despeses i de quina aplicació del pressupost ho havíeu agarrat. Si s'havien comparat també diversos pressupostos a l'hora d'elegir les activitats que heu fet. Sí, ja ho he comentat antes, que nosaltres tot el que fem se compara amb diversos pressupostos. I doncs, no hi ha consignació per a fer... S'aprovarà la modificació que s'aprova en octubre un increment de la partida de otros gastos i cultura o alguna cosa així. A nosaltres ens sembla bé que se fomente el comerç local i l'oci, però també que a l'hora de contractar se miren el pressupost que vos oferten les empreses i que si hi ha coses que se poden subvencionar, que s'aprofiten i que no sempre se tiri per contractar i crear despeses, perquè entre tot ha sumat més de 6.000 euros les despeses de Nadal a falta del musical que encara no se sap el cost que tindrà i em sembla també excessiu. Per una altra Jo puc banda... parlar-te dels meus gastos que jo considero excessius, però és qüestió d'opinió. I per tants dies de Nadal, de vacances dels xiquets, jo trobo que no és una despesa tan gran ni tan... Però tampoc feia falta gastar-nos 600 euros per a repartir-los a tot el poble. En situació de crisi, jo crec que la crisi encara no s'ha acabat. És que no, a veure, la despesa, el que tu dius despesa, jo ho veig com una inversió, perquè han donat faena als 2 forts del poble. Entonces, tinguem diners perquè no tenim que invertir-ho en el poble i donar també faena. Vull dir, tinguem diners, no ho veig jo una... Si tens diners te'ls has de gastar així regalats. No, regalats no. Si vaig gastar regalats és donar faena als 2 forts de Riola, que facin els pressupostos de Reisos. Regalar seria més a meter un camiones tots els dies, que cada dia potser te cobre 300 euros. Mira, Anna, jo si vols anar... Jo si vols, traiem el pressupost
de l'últim any o del que s'ha gastat fins que hem entrat i te trec totes les factures i te dic el que jo crec que és excessiu i crec que és tirar els diners. És la meva opinió. Vull dir, la teva opinió és que ens han gastat massa diners, em pareix molt correcte, però ja t'he dit, n'hi ha que voleu tot, no només aquestes factures. No només la meva opinió, molta gent veïns també pensen que se tindria que moderar un poc. Se farà una assemblea i es posarà tot. Se pot exposar també per fer una comparativa en anys anteriors, vull dir, ja després que cada un traga les seves conclusions. Exacte. Vosaltres, també estigueu en l'oposició, tindríeu que dir les coses com són. A mi també la té bona. Em pareix molt bé donar feina a l'entorn de Riola. Sí. Tant de l'Oscó, no falta feina. Pues l'any que ve, si hem vist que són massa, pues comprarem menys. Ara que donar feina a l'entorn em pareix molt bé. De ser sincer. Una pregunta, gastar-se 6.000 euros en un dinar te pareix una aberració? Jo ho faria. Una pregunta, no? No vaig dir... No, però a què te refereixes? Jo vaig dir si fer un dinar pel poble de 6.000 euros me pareix una aberració. Però explica... És que jo no vull entrar, però és que estic falla d'aquestes acusacions quan altres voltes sempre quedo coses. Però jo he dit alguna mentida. Però a què te refereixes en un dinar de 6.000 euros? Pues si te pareix això car, o si te pareix car, jo què sé, te puc dir 200 factures de pressupostos anteriors, les puc dir, o si te pareix car, però vols que entrem ara sí en cada factura? No, però com has entrat tu en un dinar anterior? És que si me dius que te pareix car, però gastem 6.000 euros en 2 Jo no setmanes... dic si me pareix car, això frase... Te pareix car excessiu que ens gastem en 2 setmanes de festes 6.000 euros? Quan... Jo no sé la quantia que és l'adequada, simplement que se miren les coses en seny i que no se desbaratia, simplement que se miren les coses bé i se comparen pressupostos. Nosaltres crec que mirem les coses i comparem els pressupostos per a les actuacions que fem. I respecte a l'advocat que ja havia contractat anualment, he vist que ara s'ha renovat el contracte 6 mesos. Per què heu decidit 6 mesos i no per a tot l'any? Quina idea porteu en l'advocat que hi ha contractat? De moment no portem ninguna idea, simplement l'hem contractat per 6 mesos més i valorarem. Si fa falta continuar... Si fa falta continuar. I la subvenció d'adquisició de material esportiu, quin és el material que s'ha adquirit? De 7.000 i pico euros? La subvenció, ahir s'ha pintat la pista de futbito, les valles, s'ha comprat la taula de ping-pong, s'ha comprat el material de gimnàstia d'exterior, que encara no està, això encara no està muntat, ho tenim ja, la taula i tot de ping-pong, però això encara no està instal·lat, i després 500 i alguna euros crec que era per a material esportiu de balons i aquestes coses. Per a la pista de futbito de poliesportiu? Sí. I una factura que hi havia de pintar la pista de futbol entra dins d'aquesta subvenció. Això no va preguntar, que eren 3.872 euros, això entra dins dels 23.000 euros del projecte? No, això entra dins de 7.000 i pico euros que estan subvencionats, que és de la subvenció esportiva, d'equipament esportiu. I he vist que era una empresa de Polinyà, jo vull dir si en Riola també hi havia alguna empresa que podia fer aquesta feina. Ho ha pintat una persona de Riola. Ah, és que l'empresa, he vist la factura i és de Polinyà. El treballador era de Riola. Ah, d'acord. Pues ja està, totes les dubtes. Sí, jo puc parlar. Sí. Respecte a això dels diners del material esportiu, ens consta que hi havia un marcador que havíeu de comprar, que al final no es va comprar i es va perdre i hi havia una subvenció. Què va passar? Pues nosaltres diguem a les associacions esportives que es presentaren el que volien, el grup de Hambo les va presentar una proposta que eren de 800 euros per a comprar un marcador. Nosaltres, quan tirarem mà, demanar aquest marcador i aquest marcador no existia, no estava ja, no se'l podien facilitar. I vam posar en contacte amb l'equip d'handbol, estàvem mirant marcadors, pujava molt més de preu, acceptàrem pujar el preu, perquè en un principi eren 800 euros, acceptàrem fins a 1.400 euros, que ho podíem incluir. A la data volien un marcador que fora d'ací, que no fora de fora, i no subministraven en temps i forma per poder justificar-ho des de la subvenció. Entonces al final se va perdre perquè no s'ha pogut. L'empresa no podia donar-lo a temps per a justificar-ho des de la subvenció.
Nosaltres sí que hem insistit molt, veiem molts marcadors i ens reunirem amb 2 membres de l'equip d'handbol moltes vegades, parlarem del marcador, vaig estar cridant a totes les empreses per a veure si ens podien subministrar. He dit que acceptarem inclús augmentar el preu i tot, però no va ser possible que subministrarem el marcador. Una altra cosa que volia dir també és de les notificacions dels plens, que les fem per mail i els diners policies buscant nostra riola perquè és necessari, no? No se poden fer via mail i se pot contestar. Això és un requisit legal. Jo crec, a mi m'ho notifiquen per correu, però jo crec que és un requisit legal tindre constància. Sí, a mi també m'ho notifiquen per correu electrònic. No podríem contestar en el mateix moment dins d'un període i evitar-nos este... Clar, però no veurem quin seria el període de contestació, perquè també hi hauria que estar algú esperant. Sí, fixar un marge, si en una hora no m'has contestat, també algú que... No, no sé si s'ho podria fer. A veure, la idea és facilitar el que pueda per mail, però avui si no, a no ser que vosaltres mateixa digueu que no passava res i que són autonotificats, perquè si no se contesta quin és el temps que tiene que esperar-se la persona que s'encarrega d'enviar o de tramitar o veure que està el ok que s'ha rebut, hasta es quan el temps. Que vosaltres d'alguna manera digueu que si s'acredita és així, que així. Però clar, jo tinc que donar fe de, home, jo m'embaràs a l'hora que siga, perquè pot fer quan realitzi l'expedient de pleno muntar, i l'únic que demano és que també estiga la resolució de tots els membres en temps i forma. Us pareix bé que veiem això? Sí. Que puguem confirmar a la mateixa hora que ens envien el mail de convocatòria, poder dir, hem rebut i assistirem. Sí, ja està. Perfecte. És que el que jo tinc clar és que la contestació de correu siga suficient legal. Vull dir, jo crec que no és prou per... Està dient Carmen que sí? El que importa és que quedi acreditat, que tenen coneixement. Que els ha arribat. Que els ha arribat. No, sí, però no considera que sí. No, que està notificat. Llevar-li feina a la policia. Tindre constància, perquè quan hi ha alguns problemes també tenen la matèria. Per això sempre demana, no és desestratègia. L'any anterior també s'enviava per correu, s'enviava també per mail, però també anava la policia a rebre com que estaven notificats. Jo crec que si tots estem d'acord, es pot fer per al pròxim ple, quan recibim, notifiquem que sí, li donem a l'ok, que sí que està. Però si no se dona l'ok, què passa? No és claro. Entonces, això retarda de la feina. Quin temps t'esperes a veure si... Pensem a veure si se mos ocorrís alguna cosa per al Jo crec que queda acreditat. Perquè Carme telefona tampoc no queda acreditat. És que el dia de l'aguinaldo a mi va impactar molt que estigués la policia buscant-me per assignar i que no estiguera parant de trànsit així que ells, saps? A mi també m'ha passat, que l'última vegada... I això ho hauria de dir, perquè no va... I una altra cosa, perdó, que m'han dit que en el camí Racó que n'hi ha diversos llocs de clavegueram que n'hi ha forats i que és un perill per a la gent que pugui anar passejar per allà. En el camí Racó, just davant de lo que és de Tamarit. Això sé qui és, això o forats de la sèquia o el que sigui. Això és competència de l'Ajuntament? No, això és que no, competència és tot el que... Què passa? Que això és un cànon que de llei ara de la sèquia i cada comuna a poder pegar. Entonces, lo que querés notificar sí, és que hi ha 2 o 3 pullers, però m'han dit que... Claro, però a casa ja deixaron